és torn del grup parlamentari mixt. Diputada Vallet, en nom del grup té la paraula. Eh, moltes gràcies, president. Bona tarda. Eh, bé, nosaltres per a, exposar quina serà l'orientació del vot i per a una mica exposar quina és la nostra sorpresa, sorpresa metodològica perquè és veritat que som novells però hem estat amb la tramitació d'algunes ponències de llei i hem de dir que no ha hagut una farsa tan farsa com la tramitació de la ponència de llei de, de, de la modificació del CRT eh, per a farses és així doncs sí que, que demanaríem per avançat al govern que ens ho faci saber i fem servir el nostre temps en coses que siguin més útils perquè el que sí que ha, ha estat una sorpresa és que finalment el que ha passat ara es vegi amb normalitat. És a dir, que s'hagi fet una llei ad hoc, que a més a més hagi arribat a un pacte fora eh, de la realització de la ponència de llei, eh, bàsicament eh, és greu. Però el que és més greu és finalment... Eh, perdó, president, és, és que és més una mica complicat eh, seguir si no parem de parlar. Jo crec que he guardat silenci en les intervencions de tots. Sé bueno, que el senyor jo, Batet sempre s'exalta, però li demano... Diputada, si em permet, si em... ho hem demanat abans. Jo ja sé que tots tenen comentaris degut a l'interès de les intervencions, però han de poder contenir-ho, aquest interès, si són tan amables i deixin que parlin els diputats. Diputada, a més, com he fet abans amb el diputat eh, de Ciutadans, no li, no li tinc en compte aquests, aquests segons, eh? o sigui, parli amb tranquil·litat. I si som vostès tan amables a tenir les intervencions dels diputats. Gràcies, senyores i senyors diputats. Endavant, diputada Vallet. Perfecte, moltes gràcies. Simplement deia que per a nosaltres eh, constatem que, que aquesta tramitació de llei ha sigut una farsa, però que el que realment eh, entenem que no pot seguir passant és que això es tracti amb normalitat, que finalment és, que sigui normal eh, doncs que arribem aquí a votar una ponència de llei i ens arribi amb un acord preestablert fora de la celebració de la ponència, que en tot cas, eh, alguns estaven disposats a esmenar-la o no. Nosaltres no havíem presentat esmenes perquè estem en contra de la, de la modificació del CRT, però en tot cas sí que volíem saber què és el que estava proposant el govern i sobretot de què anava aquest projecte, perquè aquest projecte no sabem ben bé de què va. Per tant, una modificació ad hoc que s'ha fet sobre un projecte fantasma, o sobre un projecte que, que en tot cas nosaltres no coneixem, el que coneixem ho coneixem pels mitjans de comunicació, com s'ha dit abans per la resta de partits. Eh, trobem a faltar que no estigui assegut on està el govern el senyor eh, suplantador del conseller d'Empresa i Ocupació, el senyor Tercera, que és l'únic que ha informat sobre, sobre el projecte i és el que va donant dia a dia noves xifres com quin serà el següent inversor, eh, com s'invertirà, quan se començaran les obres, etc etc. Per tant, eh, si anava d'això, si finalment anava d'això, era tan fàcil com fer compareixer el senyor Serà i que ens expliqués una mica què era el que volia aconseguir d'aquest govern. En tot cas, no sé si era més fàcil, però era molt més sincer dèiem no, un, que, que finalment el, el, el senyor suplantador del conseller d'Empresa i Ocupació, el senyor Txera, ha marcat eh, doncs com havia d'anar aquesta llei. Un, un, senyor, a més a més, un grup inversor, Beremonte, eh, grup internacional que té la seu a Londres, que ben bé no se sap a quins negocis eh, es dedica, perquè la seva pàgina web no acaba de ser clara i perquè el, el, que hem llegit per la premsa encara ho és menys. Eh, sí que en tot cas sabem que es dedica a la a la especulació immobiliària, que es dedica al totxo, i la nostra sorpresa de nou és eh, doncs, que s'hagi tirat endavant una llei que no se sap, que no concreta quins, eh, quin, quina és la manera en la qual aquest aquesta gran inversió que haurem de fer totes i tots amb els nostres impostos, com això acabarà revertint eh, precisament o en el territori o en la nostra o en, o en una manera de viure millor. Això no està concretat en la ponència, no només no està concretat, sinó que eh, els grans costos públics que tindrà en forma d'inversions i en forma d'externalitats els pagarem a cegues i els pagarem perquè s'enriqueixin uns promotors privats perquè eh, com sempre un govern servil, un govern que, ha, que no, es, no es veu capacitat entenem nosaltres per a davant eh, una, una inversió que no se sap molt bé què és posar condicions i davant d'una inversió que no se sap molt bé què és imposar quin és el model de turisme que vol construir. Finalment el, el que veiem no, és eh, un projecte que que tira endavant de nou l'aposta per l'especulació immobiliària, pel creixement eh, urbanístic desmesurat, que és el que ens ha portat a aquesta actual crisi capitalista i que en un manual pel tractament de la drogadicció llegíem. Bogeria és repetir els mateixos errors esperant cada cop resultats diferents. I bogeria és l'epítet que cal atribuir a les estratègies perquè se les pot anomenar aquí que, així que els poders públics adopten per pretensament reactivar l'economia i lluitar contra la desocupació amb turisme i més turisme, amb festes, festivals esportius, ciment, totxo i totxo i ciment. És a dir, eh, no s'esperin que eh, es canviï el model econòmic si segueixen aplicant les mateixes receptes un cop i un altre en les quals guanyen els mateixos i perdem els mateixos. Si segueixen fent això que estan fent, que han fet fins ara, l'únic que provocaran és el que han provocat fins ara, però més. I en tot cas, localitzar de en Tarragona. No sé, aquí tots els que es van a glorir ni la boca de Tarragona, en tot cas els que han arribat a l'acord, que tinguin en compte que aquesta recepta l'apliquen al seu territori i, per tant, els perjudicis que mitjà, que mitjà i sobretot llarg termini causaran, entenem que s'hauran de, de donar responsabilitats sobre aquests perjudicis. Dèiem, per altra banda, també, que, que aquest model aparador, és el fruit d'una incapacitat, una incapacitat per reorientar el model econòmic, una incapacitat per reorientar el model productiu, una incapacitat per dissenyar quin és el model de turisme que volen, una incapacitat eh, doncs, per establir un, de, un marc eh, just de relacions capital i treball i, en tot cas, agafar-se un ferro roent com aquesta inversió perquè no sabem fer una altra cosa perquè, finalment, el nostre diagnosi és que no sabem fer una altra cosa. Que aquesta manera de fer política es genera beneficis, eh, creen una èlita al seu voltant que és poderosa, van eh, retroalimentant-se en els privilegis i no sabem fer una altra cosa. Les mateixes receptes un cop i un altre, les mateixes receptes sempre que, com hem dit, beneficien a uns pocs i que, en tot cas, paguem tots sempre. Perquè això sí pagar-ho paguem tots sempre. Dèiem, eh, se parlava de, de que el joc només representava un 15%, però, oh sorpresa, tot el que es modifica sobre joc. Però és igual, perquè no, només serà una activitat complementària. Si sí, el, els representants del govern es diuen que com, si tenen tantes ganes de parlar, el seu agraïm i que haguéssim agraït de debò que ens haguéssim vingut a explicar els projectes i, per tant, eh, totes aquestes objeccions que fan des d'allà ens les podríem fer aquí i amb interès els haguéssim escoltat mentre doncs, des d'aquí no els puc escoltar i per tant no m'entero del que diuen. Dèiem que, que si el xoc només representava un 15%, o sorpresa, totes les modificacions de, de la llei del CRT sobre el joc, eh, dèiem que es parla d'una responsabilitat social corporativa on està, on està aquesta responsabilitat social, i dèiem que els experts en blanquets de diners ja alertaven sobre el joc a crèdit i, o oh, sorpresa, el joc a crèdit, el joc a, a crèdit perdó, íntegrament dins de la ponència. Nosaltres, eh, com hem dit, votarem en contra, votarem en contra de quasi tot excepte de les, de les esmenes d'iniciativa perquè proposen eh, perquè proposen, entenem, el que nosaltres volíem, que era que no es modifiqués. I sí que volem fer un altre esment a, a coses del que, que s'està no? informant i entenem que no només és fals, sinó que a més és eh, més qui informar sobre això. Primera, sobre la relació directa que existeix entre el xoc, i eh, l'augment del creixement econòmic i, entre el xoc i l'augment de l'ocupació. Eh, no sé si s'han molestat a buscar alguns estudis, no sé si s'han molestat. N'hi ha ben pocs, però en tot cas hi ha un eh, de dos autors nord-americans, eh, us dic... Exactament, o e Jackson al 2007, que determina, a més a més, de manera rotunda, que hi ha, no hi ha una relació directa entre el joc i el creixement econòmic. És més, que en els jocs on ha hagut una relació directa entre el joc i el creixement econòmic són en les reserves índies que existeixen als Estats Units. No sabem què és el que està plantejant el govern aquí, en tot cas nosaltres marquem les distàncies. Dèiem això i no sabem si el govern s'ha molestat en llegir aquest estudi, però en tot cas no ha explicat un, un altre efecte que té també el joc o l'impacte del joc al territori, que és l'augment dels delictes, entre el 3 i el 50% d'augment dels delictes contra el patrimoni i dels delictes violents contra les persones. Això eh, entenem que és una dada que no es vol donar, eh, també hi ha un estudi que parla sobre el tema, en concret parla sobre el tema als Estats Units i la relació directa entre l'augment de la criminalitat i els delictes contra la propietat amb el joc. És un estudi que, que fa Green Olsen in Mustard del 2006, i tampoc sabem si s'ha tingut en compte o no de cara a aprovar cegament aquestes modificacions. Per tant, un projecte que, que, del qual no? tenim dubtes, dubtes raonables sobre quins llocs de treball i com es crearan, eh, com s'ha dit abans, apel·lant a, a la misèria i, per tant, a, a la no feina com a qualsevol feina és vàlida, qualsevol tipus de relació laboral és vàlida, i quan també s'ha dit aquí que Portaventura ha proposat un model d'excel·lència en quant a les relacions laborals en la comarca, i farà escassament poc s'estaven estaven manifestant els treballadors de Portaventura per les seues condicions laborals. Per tant, una mica de rigor en les afirmacions i, sobretot, si tant, els, si tant els fa les condicions laborals, perquè aquí el que venen a dir és que es crearan llocs de treball. No sabem quants ni com, no sabem si seran temporals o no, si van repetint els esquemes del que ha passat fins ara, que era la construcció seran llocs temporals, s'acabarà la construcció dels resorts i aquestes persones tornaran a l'atur com estan fent fins ara. Doncs digui-ho clarament, però en tot cas no inventin, no facin artificis al voltant de la creació d'ocupació quan no només hi ha estudis en contra, sinó del cert, del que sabem, per el sector que, que suposa aquesta inversió, que seran llocs de treball precaris, que seran llocs de treball temporals, que seran llocs de treball que per la poca especialització estan poc remunerats i a més a més afavorits per la reforma laboral. I a més a més el que està en joc finalment és el model de relacions, de relacions laborals a la la Costa Daurada, això que per, a, que per a vostès diuen que té tant tantíssim interès. Hi han dubtes sobre les places hoteleres i sobre com afectarà això a la zona, hi han dubtes sobre com afectarà el model el model de turisme familiar, hi ha dubtes sobre com afectarà les ludopaties, que hm, sembla que aquí s'ha passat per alt el, el percentatge, perdó, ja acabo, el percentatge de gent que ja, que ja està afectada per una ludopatia, hi ha dubte sobre el joc a crèdit, hi ha dubte sobre el blanqueig de capital, sí que no hi ha dubte, això no hi ha dubte sobre un impacte negatiu ambiental en el territori, no hi ha dubte sobre la precarietat dels jocs de treball, no hi ha dubte sobre el continuisme en el model d'especulació immobiliària, no hi ha dubte que vostès renuncien a recaptar ingressos en un moment en el qual és clau la recaptació dels ingressos pel que vostès sempre diuen, que és una insuficiència financera crònica, no hi ha dubte, en tot cas, que estan legislant a favor d'uns interessos privats i tampoc hi ha dubte, i això sí que és cert, que aquí sempre guanyen els mateixos. De moment, el que guanya i el que s'ho emporta a la butxaca és la Caixa, segons el, el, el suplantador del conseller d'Empresa i Ocupació, aquest estiu comencen a construir-se eh, amb llicències Eh, provisionals, diguem-ne provisionals. Finalment, acabo ja, tot el que estem fent aquí per a nosaltres eh, ha superat el límit, ha superat el límit que ha de ser l'interès general, eh, com sempre vostès l'interès general el coneixen com l'interès d'aquelles persones petites, no d'aquelles grans empreses amb, amb molts beneficis i de manera concentrats sempre i quan això els pugui mantenir a vostès en el poder. per la seva intervenció,